Bueno, pues ens sembla un disseny molt idóneo perquè és un disseny dinàmic, innovador i que accedisses molt ràpidament a les notícies, no? Ja ens han explicat que hi ha uns indicadors que el permetixen pues, distingir entre si vas buscant notícies per a determinat municipi o per temàtiques. Per tant, a mi em sembla que, bueno, pues, que és un avanç molt important per a aquest mitjà de comunicació comarcal i en valencià.